Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo us resoldré l'examen de les proves d'aptitud personal, les PAP, de l'any 2021, concretament la sèrie 4. Anem a fer el que és la competència lògico-matemàtica. Anem-lo a resoldre, anem-lo a comentar. Us demano si us podeu subscriure al canal, li feu like amb algun vídeo, podeu compartir per arribar a més gent i així m'ajudeu. Anem a veure les primeres qüestions. La primera qüestió ens diu que tenim aquí, com si fos el dibuix d'un regle, i ens demana quina és la llargària en centímetres de la franja que està en negre. Per tant, aquí el que hauríem de veure per saber quan mesura el que està pintat de negre és veure on acaba exactament la marca i a on comença. Si sabem on acaba i on comença, podem fer una resta i sabrem quan mesura en centímetres. Anem a apuntar quan mesura, és a dir, aquí la ratlla ens arriba fins als 5 centímetres, 4, és a dir, 5 centímetres amb 4 mil·límetres, i aquí ens comença en 1,3. Per tant, anem a apuntar 5,4 i 1,3 i si fem una resta sabrem el que mesura la part. En aquest cas, les restes les fem directament amb la coma alineada, de 3 a 4, 1, i de 1 a 5 van 4. Per tant, 4,1 centímetres seria el que mediria la franja de color negre en aquest cas. Anem a veure el segon. Ens diu que la Marina vol fer-se una disfressa, que el metre de tela que vol comprar per fer-se el vestit val 12,40 euros al metre i la tela per fer-se la capa val 7 euros al metre. Diu que la Marina necessita 2,5 metres de tela per fer el vestit i 1,5 metres per fer la capa. Quant ens costarà el total de tela que necessita? Aquí, si cada metre ens costa una quantitat d'euros, el que farem que és multiplicar els metres que necessitem pel preu que val cada metre. Aquí, en aquest cas, ens diu que necessitem 2,5 metres pel vestit i 1,5 metres per la capa. Aleshores, anem a apuntar el preu que val, diguéssim, el vestit i la capa. Ens diu que el vestit val 12,40 euros al metre i l'altre val 7 euros. I ens diu el que diem, que necessita 2,5 per fer el vestit i 1,5 per fer la capa. Anem a apuntar el preu, 12,40 i 7 per la capa, 12,40 euros al metre i 7 euros al metre per la capa, i aleshores el que farem és multiplicar, diguéssim, la quantitat de metres pel que val, la quantitat de metres pel que val i ho sumarem. Si multipliquem 2,5 per el preu per 12,40 ens dona 31 euros. És a dir, això ens costa 31 euros. I la capa ens costarà 1,5 per 7. 1,5 per 7 serien 10,5 euros. Si ho sumem el total, ens donaria un total de 41,5 euros. Aquest seria el que ens costaria fer el vestit i la capa junts. Anem a veure la qüestió número 3. Ens diu que escrivim el nombre amb 3 xifres decimals més proper a 8 utilitzant una sola vegada cadascuna de les xifres següents, l'1, el 3, el 7 i el 8. Aleshores, un nombre proper a 8 no ens diu si ha d'estar per sota o ha d'estar per sobre del 8, és a dir, podria ser el 7, algun número o podria ser el 8, algun número. Per tant, si ha d'estar proper a 8 i hem d'utilitzar les xifres 1, 3, 7 i 8, hem d'utilitzar aquestes xifres totes i que el nombre estigui proper a 8, el més proper possible. El que farem és escriure per sota, és a dir, si nosaltres tenim
la recta numèrica, si tenim aquí el 8, abans del 8 tenim els números decimals 7, alguna cosa, és a dir, tenim per exemple 7,9 i després tenim el 8,1. No? Per tant, si fem un número que s'apropi per l'esquerra del 8, el que farem és fer-lo el més gran possible amb el 7 al davant com a nombre enter. És a dir, el número 7,831, és a dir, posant els decimals al més gran que podem combinar-ho, seria el número més gran que podem fer per sota del 8, val? 7,831. I el número més gran que podem fer després del 8 seria posar els números al revés, és a dir, el més petits possible després de la coma, que seria el número 8,137. Aleshores, quin és el número que està més proper a 8? Si nosaltres restem de 8,137 li restem 8, obtenim el número 731 i aquí un 0, és a dir, obtenim 0,137, el que seria el mateix 137 mil·lèsimes. És el que faltaria, diguéssim, del 8 al 8,137. I aquest faríem el mateix, és a dir, restaríem, posaríem el 8 a dalt, que és el gran, i restaríem 7,831. Si fem una resta, de 1 a 0 n'irien 9, portem una, de 4 a 10 van 6, portem una, de 9 a 10 una, i en portem una, seria 0,169. Per tant, el número que està més a prop seria el 8,137, ja que la diferència són 137 mil·lèsimes i aquí són 169 mil·lèsimes. Anem a veure el següent. Aquí ens diu que l'Ester té la figura següent que ha començat a pintar de color gris. Diu, quants quadrats blancs cal que pinti de gris per a tenir 3/4 parts de la figura pintades d'aquest color. Aquí en aquest cas ens ho posen entre cometes bastant fàcil, ja que si nosaltres fem aquí una part, 2 parts, 3 parts, és a dir, veiem que hi ha 1, 2, 3, 4 parts, no? Que és el que ens demana aquí, és a dir, ens demana que hi hagi 3/4 parts. Per tant, el 4 de sota és les parts en les quals ha d'estar dividida la figura. Si nosaltres fem 4 parts, el 3 el que ens diu és que hem d'agafar 3 parts. Si nosaltres agafem aquest i aquest que estan pintats i els movem de lloc i els posem aquí, veiem que només ens faltaria un quadrat més per tenir totalment 3 de les 4 parts totals pintades. Per tant, és el que ens demana aquí, no? És a dir, quants quadrats blancs cal que pinti l'Ester per tenir 3/4 parts? Doncs, suposant que aquests dos els podem moure de lloc, aquest d'aquí el pintaríem i ens quedaria 3/4 parts. Anem a continuar. El següent diu, l'estudi Residu Zero ha estimat que un individu genera de mitjana 1,37 quilos de residus domèstics per dia. D'acord amb aquesta dada, quants quilograms de residus domèstics produeix de mitjana una família de 4 membres en un mes de 30 dies? Si això ens diuen que és el que genera una sola persona cada dia, si nosaltres tenim una família de 4, haurem de multiplicar aquesta quantitat per 4, 1,37 per 4. Aleshores sabrem el que genera una família de 4 per cada dia. Si a més ens ho demanen en 30 dies, el resultat de multiplicar per 4 l'haurem de multiplicar per 30 i sabrem els 30 dies. Anem a fer el que ens diu, és a dir, tenim 1,37 quilos per una persona. Si ho multipliquem per 4 persones sabrem el total. 4 per 7, 28, portem 2, 4 per 3, 12 i 2, 14, portem una, 4 per 1, 4 i una, 5. Tenim dos nombres després de la coma, per tant, 1, 2,
posaríem aquí el decimal. 5,48 quilos és el que generaria la família per dia. Si aleshores ens diu 30 dies, el que farem és multiplicar aquesta quantitat per 30. Si multipliquem els 5,48 quilos per dia per 30 dies, obtenim 164,4 quilos. 164,4 quilograms. Això és el que produirien en 30 dies una família de 4 persones. Si continuem, ens diu: heu trobat una bona ganga. Les botes d'esquí que valien 240 euros, durant les rebaixes costen 144 euros. Quin percentatge de descompte s'hi ha aplicat? És a dir, nosaltres sabem que primer valien 240 euros i ara valen 144. Si valien 240 euros i ara valen 144, el que sabem és que el preu inicial és el 100% del preu. És a dir, el preu inicial, el que costaven, és el total. Per tant, el total de qualsevol cosa sempre és el 100%. Si ara valen 144, si fem una regla de 3, sabrem el tant per cent que paguem. És a dir, no trobarem el descompte aquí directament, però si fem una resta ho podrem saber. Aquí, si multipliquem, és una regla de 3, multipliquem en creu i dividim, és a dir, 144 multiplicat per 100 i dividit entre 240 ens dona 60. És a dir, aquest 60 què significa? Que aquests 144 euros pertany al 60% dels 240. És a dir, és l'equivalent al 60% del preu inicial. Per tant, si el que ens demanen és quin descompte ens han fet, doncs el descompte que ens han fet seria del 40%, que és el preu, diguéssim, que hi ha de diferència, que és el que no hem pagat. Si continuem, aquí ens diu: un experiment aleatori consisteix a fer girar una vegada cadascuna de les dues ruletes de la imatge següent. Si fem girar les dues ruletes alhora, quina és la probabilitat que la fletxa es pari en els dos casos, s'entén que alhora, a la zona ombrejada. Aquí, si ens hi fixem, tenim la mateixa quantitat pintada de negre a un i a l'altre, per tant, tindrà la mateixa probabilitat de que caigui el negre. És a dir, aquí si ens hi fixem, més o menys, veiem que això és una quarta part, és a dir, això està dividit, com si diguéssim, en 4 parts i ens han pintat una de les 4 parts. I aquí ens ho han separat, com si diguéssim, en vuitens i ens han agafat 2 vuitenes parts, que és el mateix que una quarta part. Individualment, si nosaltres tenim la mateixa quantitat pintada de negre, tenim la mateixa probabilitat que ens toqui el negre aquí o aquí. És a dir, és indiferent que el negre estigui junt o que estigui separat. La probabilitat que ens toqui negre o blanc és la mateixa a una ruleta i a l'altra ruleta. Aleshores, com que el que ens demana és les dues alhora que surti negre, el que hauríem de fer, o potser per entendre-ho millor, podríem fer un diagrama d'arbre que es diu, que representa que la primera ruleta pot sortir o blanc o negre. Aleshores, que surti negre és una quarta part, que és el que està pintat de negre. Que surti blanc és el resto, és a dir, són 3 quartes parts, és la probabilitat de que surti blanc. Aquesta seria la primera ruleta. Com que la segona està supeditada, diguéssim, supeditada en el sentit de que volem les dues alhora, l'hem de posar a partir d'aquí. És a dir, la primera pot sortir blanca i la segona pot sortir blanca o pot sortir negra. Independentment de si ens ha sortit blanca o negra, la segona pot sortir blanca o pot sortir negra. És a dir, les probabilitats són independents d'una i de l'altra. Però, el que dèiem, la probabilitat individual és la mateixa d'una ruleta i de l'altra ruleta. És a dir, de la segona, que ens surti blanc, també tenim 3 quartes parts,
i que ens surti negre tenim una quarta part. I aquí la probabilitat seria el mateix. Això, perquè ens entenguem, són suposicions, és a dir, si la primera ha sortit blanc, la segona pot sortir blanc o negre. I si la primera ens ha sortit negre, la segona també pot sortir o blanc o negre. I aquí el que ens demana és que en els dos casos es pari a la zona ombrejada, és a dir, el que jo he anomenat el negre, que es pari en els dos casos la zona ombrejada, que seria aquest cas d'aquí. És a dir, aquí tenim la branca blanc-blanc, blanc-negre, negre-blanc i negre-negre, és a dir, que els dos coincideixin que és negre. Per tant, aquesta seria la solució de l'exercici i el que fem en aquests casos és multiplicar la probabilitat de les branques. És a dir, si multipliquem un quart per un quart, això ens donaria 1 partit per 16 i aquesta seria la probabilitat, diguéssim, que al fer girar les dues ruletes alhora ens donés negre i negre. Anem a fer el 8. Diu, per fer emmotllats es necessiten 100 grams de sucre i 150 grams d'ametlla per cada dues clares d'ou. En Miquel ha utilitzat una dotzena d'ous per fer els emmotllats. Quants grams de sucre ha necessitat? Aquí d'entrada veiem que ens dona una dada 150 grams d'ametlla, que això no ho necessitem per res en aquest cas, ja que només ens demana els grams de sucre. Aquí el que ens diu és una proporció, és a dir, nosaltres sabem que cada 2 ous hem de posar 100 grams de sucre. Si hem utilitzat una dotzena d'ous, és a dir, 12 ous, quants grams de sucre utilitzarem? Això és una proporció, és com una regla de 3, per tant representa que si nosaltres posem els ous i el sucre, és a dir, el que ens diu l'enunciat és que amb 2 ous utilitzem 100 grams de sucre. Amb 12 ous, quants grams de sucre utilitzem? No ho sabem. Per tant, tenim dues opcions. Si ja ho veiem, per exemple, si nosaltres veiem que aquí hem fet per 6, és a dir, 6 vegades més, aquí el resultat també estarà multiplicat per 6, perquè el que diem, això és una proporció. Per tant, si utilitzem el doble, 4 ous, utilitzarem el doble de sucre, 200. Si utilitzem 6 vegades més ous, utilitzarem 6 vegades més de sucre. Per tant, en aquest cas, si ho veiem, podríem dir que això són 600 grams de sucre. Si no, simplement, és a dir, el que fem és la regla de 3, multiplicaríem en creu, 12 per 100, i el resultat el dividiríem entre 2. Si multipliquem 12 per 100 ens dona 1.200 i si ho partim entre 2 ens dona 600. Per tant, 600 grams de sucre és el que necessitaríem per fer aquests emmotllats. El 9. El 9 ens demana quin és el volum de la figura que hi ha a continuació si s'ha construït enganxant cubs idèntics de 50 centímetres de costat. Aquí el que hauríem de fer és saber quan és el volum d'un cub. El volum d'un cub és costat per costat per costat, és a dir, si són cubs vol dir que fa la mateixa mida, diguéssim, als 3 costats, és a dir, l'amplada, la llargada i l'alçada, i el volum és simplement multiplicar 50 per 50 per 50. Si nosaltres multipliquem aquesta mida 3 vegades, diguéssim, el que ens donarà és centímetres cúbics i és el que tindrà de volum un d'aquests cubs. Aleshores, si el que ens demana és el volum de tota la figura sencera, el que haurem de fer és veure quantes figures hi ha. Aquí veiem que hi ha 1, 2, 3, 4 la d'aquí sota, 5, 6 i la d'aquí sobre 7. És a dir, en total hi ha 7 cubs que mesuren 50 centímetres de costat. Per tant, si nosaltres tenim 7 cubs que mesuren 50 centímetres de costat, el que farem és el que dèiem, és a dir, calculem el volum d'un cub, que seria 50 per 50 per 50, 5 per 5, 25, i per 5, 125, més els 3 zeros, 125.000 centímetres cúbics. I si això
ho multipliquem per 7, en aquest cas 125.000 multiplicat per 7 cubs que tenim ens dona 875.000. Per tant, 875.000 centímetres cúbics, aquest seria el volum, diguéssim, que ocupen tots els 7 cubs junts. Aquí ens diu el 10, en unes proves de tir amb arc, els 5 arquers d'un equip han obtingut les puntuacions següents: 90, 120, 140, 160 i 180. Diu quants arquers han igualat o superat la mitjana de l'equip. Aquí, per saber la mitjana de l'equip, el que hauríem de fer és el mateix que quan nosaltres, per exemple, ens donen 2 notes o 3 notes d'un examen, d'una assignatura, què fem? Sumem les notes i ho dividim entre 2, entre 3 exàmens, els que siguin, no? Aquí seria el mateix, és a dir, tenim 5 puntuacions, per tant, el que hauríem de fer és sumar les 5 puntuacions i dividir-ho entre 5 per saber la mitjana. Quan sabem la mitjana, sabrem quins han igualat o han superat la mitjana. Per tant, anem a apuntar les 5 puntuacions i a partir d'aquí el que farem és sumar i dividir entre 5. Teníem 90, 120, 140, 160 i 180, és a dir, 120, 140, 160 i 180. Si ho sumem, tot sumat seria 90 més 120 més 140 més 160 més 180, que això ens dona 690, i si ho dividim entre 5 tirs seria una mitjana de 138. Per tant, 138 seria la mitjana i els que estarien per sobre o igual que la mitjana serien els 3 últims, és a dir, aquests 3 més grans a partir del 140 passen de 138, per tant, estan per sobre de la mitjana de l'equip. Si seguim amb els problemes, el primer problema ens diu: un quilowatt-hora és una unitat que indica que es gasten 1.000 watts, 1.000 watts és un quilowatt, d'electricitat sense interrupció durant una hora. Diu, al mes de gener del 2021, el preu del quilowatt-hora va arribar al màxim històric, concretament a 16,8 cèntims d'euro, mentre que en el mateix període de l'any 2020 costava 13,2 cèntims d'euro. Quin va ser l'increment del preu de la llum del 2020 al 2021 expressat en percentatge? Aquí el que tenim és el preu, diguéssim, del 2020 i el preu del 2021. El 2020 i el 2021 anem a apuntar el preu que ens diu el quilowatt, és a dir, el 2020 valia 13,2 cèntims i el 2021 valia 16,8 cèntims. Aleshores, el que ens demana aquí és l'increment que hi ha hagut en tant per cent, és a dir, diu l'increment que hi ha hagut del 20 al 21 expressat en percentatge. Per tant, si fem una regla de 3, és a dir, el preu base, l'inicial, 13,2, diem que és el 100%, aleshores el preu nou, és a dir, el 16,8, ens donarà el 100%, que són el 13,2, més l'increment. És a dir, no ens donarà directament l'increment que hi ha hagut, però sí que podrem saber quin tant per cent hi ha hagut. És a dir, anem a fer una regla de 3 aquí, el que dèiem, el que partim és el 100% i 16,8 serà X. Si multipliquem en creu, això ens donarà 16,8 multiplicat per 100 dividit entre 13,2 ens dona 127,27. És a dir, aquest 127,27% inclou el 100% que ja teníem, perquè aquí dintre del 16 hi ha els 13,2, que és el mateix preu de l'any passat, més l'increment. Per tant,
l'increment és el que passa del 100%. El que passa del 100% és el 27,27, doncs hi ha hagut un increment de 27,27%. Ens fa una altra pregunta, ens diu que la Martina té a casa un forn elèctric que consumeix 1 kWh. Si considerem que la Martina va pagar 10 euros de consum del forn, diguéssim, del gener del 2020 i del gener del 2021, és a dir, els 2 mesos va pagar el mateix, 10 euros, diu quantes hores de més el va poder tenir encès el 2020 respecte al 2021. Aleshores, nosaltres sabem que va pagar 10 euros tant el 2020 com el 2021. Si el preu és diferent, és evident que un el va poder tenir més hores i l'altre menys hores. Aquests 10 euros, si nosaltres ho passem a cèntims, aquests 10 euros serien 10 i 2 zeros més, no? És a dir, cada euro són 100 cèntims, per tant, 10 euros són 1.000 cèntims, és a dir, ho multipliquem per 100. Aleshores, si aquests 1.000 cèntims nosaltres els repartim entre el preu del quilowatt-hora, és a dir, entre 13,2 i després tornem a fer una divisió entre 16,8, com que és el preu del quilowatt-hora, sabrem quantes hores hem pogut tenir el forn encès en cada cas. Anem a fer una divisió, diguéssim, del 2020. El 2020 seria 1.000 cèntims dividit entre el 13,2, que això ens dona 75,75. És a dir, aquí ens dona 75,75 hores que ha pogut fer anar al forn fins a arribar a que li costi 10 euros. I l'altre, el 16,8, és a dir, a l'any següent, fem la divisió 1.000 dividit entre 16,8 i ens dona 59,52. És a dir, aquí ha pogut fer anar al forn 59,52 hores. El que ens demanava és quantes hores de més el va poder tenir encès, per tant, quantes hores de més, aquí no hauríem acabat l'exercici, hauríem de fer una resta. 75,75 menys 59,52. Fem la resta i ens dona un total de 16,23. 16,23 serien les hores de més que ha pogut tenir encès el forn l'any passat, en comptes d'aquest any, que era més car. Anem a fer el problema número 2. Aquí el que ens està dient és que tenim un patró geomètric en el qual diu cada pas s'afegeix un gomet en forma de flor a cada un dels costats del quadrat. És a dir, primer tenim el pas 1, que tenim les 4, diguéssim, cantonades, els 4 vèrtexs. Al pas 2 tenim els 4 vèrtexs i tenim un gomet a cada un dels costats. Al pas 3 tenim els 4 vèrtexs i 2 gomets a dins de cada costat. Al pas 4 tenim els 4 vèrtexs i 3 gomets a cada costat. I aquí el que ens diu és que completem la taula indicant el nombre de gomets que formaran la figura en el pas 5 i en el pas 6, si seguim, diguéssim, el mateix patró. Aleshores, el que hem de veure aquí és que nosaltres tenim 4 gomets, diguéssim. O sigui, tenim, a veure, tenim aquí una forma de quadrat, no? Que cada cop l'anem fent més gran i aleshores el que tenim són aquests 4 gomets que són fixes, és a dir, sempre tenim 4 que són els de la punta i el que fem és afegir sempre un de més a cada un dels costats. Per exemple, anem a començar pel pas 4. El pas 4, el pas número 4, tenim aquí 1, 2, 3,
1, 2, 3, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. En el pas número 5 i en el pas número 6 anem a veure el que tindríem. És a dir, en el pas 4 aquí en tenim 3. En el pas 3 veiem que en teníem 2. És a dir, en cada un dels passos tenim un número menys del pas que toca. És a dir, si aquest és el pas 5, que és el següent d'aquest, si aquí en teníem 3, aquí en tenim 4, que a més aquest 4 el que dic és que coincideix amb un número menys del pas que estem fent. Per tant, aquí tenim 1, 2, 3, 4 aquí al mig, aquí també en tenim 4, aquí també en tenim 4 i aquí també en tenim 4. Per tant, representa que tenim 4 multiplicat per 4 costats, és a dir, 4 per 4, més els 4 de la cantonada. Aleshores, això ens dona 16 més 4, serien 20 gomets, en el pas número 5. En el pas número 6, aquí tindrem 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, és a dir, tenim 5 a cada un dels costats, entremig, diguéssim, dels vèrtexs. Per tant, tenim 5 multiplicat per 4 costats, més els 4 de la cantonada. És a dir, tenim 5 per 4, 20, més 4, 24. O sigui, cada cop el que fem és anar augmentant, diguéssim, de 4 en 4. És a dir, aquí, si ens hi fixem, aquí en tenim 4, aquí en tenim 8, aquí en tenim 12, aquí en tenim 16, perquè sempre, com que anem posant un més a cada cantó, representa que en tenim 4 més cada vegada. Aleshores, si nosaltres dividim això entre 4, ens dona, diguéssim, el pas que tenim. És a dir, 20 dividit entre 4 ens dona 5, que és el pas que estem fent. 24, si ho dividim entre 4, ens dona 6, que és el pas que estem fent. Això més que res ens servirà per la següent pregunta, perquè la següent pregunta el que ens està dient és si seguim el mateix patró, diu, es podria construir una figura formada exactament per 546 gomets. Si fos així, en quin pas s'aconseguiria? És a dir, si nosaltres tenim 546 gomets, imaginem una figura que tenim 546, si ho dividim entre 4, ens hauria de donar exacte i sabríem el pas que estem fent. És a dir, en aquest cas, si nosaltres fem 546 entre 4, veiem que no ens dona exacte, per tant, si no ens dona exacte, vol dir que no seria possible fer-ho exactament amb 546 gomets. Aleshores, si ens dona 136,5, voldria dir que podríem fer el que seria el pas 136 i ens sobrarien gomets, i si féssim el pas següent, el 137, ens faltarien gomets. Per tant, aquesta segona resposta, diguéssim, la segona pregunta, la 14, ja estaria contestada. Anem a fer el problema número 3. En aquest problema ens diu: observeu la figura següent, dibuixada i pintada de color gris sobre una quadrícula formada per quadrats d'1 centímetre de costat. Diu, calculeu l'àrea d'aquesta figura i justifiqueu la resposta. Aquí el que hem de fer és separar, diguéssim, el que són les figures que estan senceres als quadrats. Si els quadrats mesuren 1 centímetre cada costat, és fàcil l'àrea dels quadrats que estan sencers. És a dir, els quadrats que estan sencers, si multipliquem base per altura, és a dir, 1 per 1, els quadrats sencers faran 1 centímetre quadrat. Per tant, si anem a comptar primer els quadrats, diguéssim, que estan sencers, que serien 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21 i 22. És a dir, tenim 22 quadrats que són sencers, per tant tenim 22 centímetres quadrats i anem a veure ara quants en tenim que no són sencers. Aquí, per exemple, aquest d'aquí i aquest d'aquí, aquest d'aquí i aquest d'aquí, tenim exactament la meitat, per tant, mig i mig tenim un mes. I després, si ens hi fixem, aquí tenim 1, 2 i 3, que podem plantejar com si fos un triangle, que veiem que són els tres triangles són iguals. Per tant, l'àrea d'un triangle és base per altura dividit entre 2. Base per altura dividit entre 2, nosaltres podem calcular 2 de la base multiplicat per l'altura, és a dir, 2 per 1, 2, entre 2, 1. És a dir, aquests triangles d'aquí, que en tenim 3, mesuren 1 centímetre quadrat. Per tant, un d'aquí i un d'aquí, tenim 3 centímetres quadrats més. Per tant, si sumem tot això, 22 i 1, 23, i 3, 26 centímetres quadrats seria l'àrea d'aquesta figura. Aleshores, després ens demana quin dels valors següents s'acosta més al perímetre d'aquesta figura. Ens dona unes opcions, 18, 20, 22, 24 o cap de les següents, perquè diguem el perímetre de la figura. El perímetre sabem que és tot el que seria al voltant de la figura. Si ho fem el més exacte possible, representa que hauríem de comptar el que dèiem abans. És a dir, si contem els que són ben bé costats d'un quadrat, aquests són fàcils de comptar, és a dir, anem a comptar els que són exactes, és a dir, tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. És a dir, tenim 11 que són exactes, per tant, anem a apuntar aquí 11 centímetres de moment de perímetre dels costats dels quadrats exactes i anem a calcular ara els que no són exactes. Els que no són exactes, si ens hi fixem, tenim aquests dos d'aquí, que aquests dos d'aquí, per fer-ho de la manera més exacta possible, si mirem les solucions, sembla com que donaríem per bo amb el sentit de que si contem que això és mig, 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 és a dir, cada un dels que està a mitges, però si ho anem a fer el més exacte possible, hauríem de plantejar el teorema de Pitàgores, és a dir, aquí si ens hi fixem tenim un catet que val 1 i un catet que val 1 i això seria la hipotenusa. Si nosaltres tenim un triangle en el qual val 1 i 1 al catet, si això és la hipotenusa, representa que si apliquem Pitàgores seria catet al quadrat més catet al quadrat, que això seria arrel de 2. És a dir, aquest costat d'aquí mesuraria arrel de 2. I en aquest cas en tenim dos que mesuren això. Per tant, tindríem 2 vegades l'arrel de 2, que això ho podríem afegir aquí ja com a perímetre. I després, si ens hi fixem, tenim 1, 2, 3, és a dir, aquests 3 triangles que són diferents, que també podríem aplicar el teorema de Pitàgores, però aquest triangle té 1 de catet i 2 de catet, és a dir, un catet fa 1 i l'altre catet fa 2. Si nosaltres plantegem Pitàgores, diguéssim, amb 1 i 2, la hipotenusa seria un catet al quadrat més l'altre catet al quadrat, ens donaria arrel de 5. I d'aquests, com dèiem, en tenim 1, 2 i 3. Per tant, tenim 3 vegades l'arrel de 5 també com a perímetre. Si sumem tot això, ho hauríem de fer en decimals, no tenim més opció. Si nosaltres fem l'arrel de 5 i ho multipliquem per 3, tenim 6,708. És a dir, aquest d'aquí seria 6,708. Si multipliquem l'arrel de 2
per dues vegades ens dona 2,828, 2,828 més els 11 que teníem exactes. Si sumem aquestes tres quantitats, sabrem el número bastant exacte. 11 més 2,828 més 6,708 ens dona 20,536, és a dir, 20,536 centímetres és el perímetre que faria, diguéssim, tota aquella figura. Per tant, 20,536, anem a veure quina de les opcions s'apropa més, seria aquesta d'aquí, és a dir, 20 centímetres, si ens ha donat 20,5, doncs 20 és el que s'aproximaria més. De fet, entenc que això ens ho donaríem per bo, però si fem tots els càlculs, evidentment, ja veuran que ho sabem fer. Anem a veure el següent. Ens diu que el mes de novembre del 2020, el baròmetre del CIS va publicar una estadística sobre la intenció de la població de vacunar-se contra la Covid-19. Alguns dels estudiants de la facultat hi van participar. L'enquesta preguntava si es vacunarien quan estigués llesta la vacuna. Es podia respondre que sí, que no, o que depenia o encara no ho tenien decidit. Per saber si hi havia diferències entre el que pensaven els nois i les noies, també es va demanar el sexe. Els resultats de les enquestes diu que es mostren en aquest gràfic. És a dir, aquí veiem que tenim nois i noies diferenciat per color, sí, no i depèn o no decidit. És a dir, aquí representa que tenim totes les opcions que es demanaven. El que ens demana aquí és que completem la taula de freqüències següent, diu, a partir de les dades del gràfic. En aquest cas, el que hauríem de fer és mirar simplement, aquí ho tenim escrit, és a dir, els nois que pensaven que sí, 230, les noies que pensaven que sí, 295, els que pensen que no, 270 i 345, i els que no ho tenen decidit, 80 i 180. Per tant, si el que ens demana és omplir la taula, anem a omplir la taula aquesta, amb el sí dels nois representa que serien 230, és a dir, aquí aniria 230, que no serien 270, depèn o no decidit serien 80. Si volem saber el total, hauríem de sumar 230, 270, que en aquest cas això ens dona 500, més 80, 580. Les noies ens diu que sí, 295, ens diu que no, 345, i ens diu que no ho saben, 180. Si ho sumem, 295 més 345, anem a sumar 295 més 345 més 180, això ens dona 820. Per tant, aquí el total serien 820. I si fem també el total de cadascun, anem a sumar, en aquest cas, 230 més 295, això ens dona 525, per tant, aquí el total serien 525. Si sumem el 270 i el 345, ens dona 615, és a dir, aquí posaríem 615 en total que no. Els que depèn o no ho tenen decidit serien 260 i si sumem el total, 0, això serien 10, 13, en portem una, serien 1.400. És a dir, 1.400 és el total de persones que es va preguntar. Aleshores, anem a veure què ens demana de més, és a dir, completeu la taula
això és el que hem fet aquí, és a dir, hem anat apuntant els valors que teníem al gràfic, els hem anat apuntant a la taula aquesta, i aleshores diu, segons aquestes dades, quin col·lectiu tenia ja decidit amb major proporció si es vacunaria o no es vacunaria, els nois o les noies. Aquí el que hem de veure és els nois que sí, 230 del total de nois, i les noies 295 del total de noies. Per tant, hauríem de calcular la proporció, que podíem fer una regla de 3 o podríem fer una divisió directament. Si fem una regla de 3, aviam, els nois representa que 580 és el total, per tant, 580 seria el 100%, i aleshores, si calculem, per exemple, els que sí, 230 seria X, és a dir, anem a calcular amb una regla de 3 el tant per cent. El que diem sempre, el total és el 100%, doncs una part d'aquí dintre, en aquest cas 230, serà X. Si multipliquem en creu, 230 per 100, i ho dividim entre 580, ens dona 39,65. És a dir, el 39,65% dels nois es volia vacunar. Anem a veure ara les noies. En aquest cas, les noies, el total serien 820, és a dir, 820 noies seria el 100%, i les que deien que sí, 295, anem a veure quin tant per cent representa sobre el total. Anem a fer la regla de 3, és a dir, multipliquem en creu, 295%, i ho dividim entre el total, que eren 820, i ens dona 35,97. És a dir, el 35,97% de les noies tenia decidit vacunar-se. Per tant, els nois ho tenien una mica més clar. Anem a fer el problema número 5. Diu, en aquest cas, els pares de la Clara i en Martí han anat apuntant any rere any el pes que guanyaven els seus fills fins al dia d'avui, que tenen 12 anys. La gràfica següent mostra les corbes d'evolució del pes dels dos germans que quan van néixer pesaven el mateix, 3 amb 50 quilos. Aquí, si ens hi fixem, veiem que tenim una ratlla, diguéssim, que és fixa, que és el Martí, i una ratlla que està, una línia que està feta amb puntets, que és la de la Clara. Aleshores, aquí ens marca alguns punts concrets, és a dir, als 4 anys, per exemple, veiem aquí els anys i aquí el pes, a l'alçada. Ens diu, per exemple, que amb 4 anys pesaven 20 quilos tots dos, i aquí al final també veiem que amb 12 anys tots dos pesen 37 quilos. Aquí el que ens demana la primera pregunta és en quina franja d'edat la Clara ha pesat més que el seu germà. Justifiquem la resposta. Simplement, si aquí les dues línies el que ens marquen és el pes respecte, diguéssim, l'edat, veiem que la Clara anava per sota fins als 4 anys. És a dir, a partir dels 4 anys veiem que la línia puntejada, que és la de la Clara, està per sobre fins als 12, que tornen a estar iguals. Per tant, simplement el que hauríem de dir que des dels 4 fins als 12 anys la Clara està per sobre del seu germà. Després, diu, digueu si l'afirmació següent és vertadera o falsa. Diu, en l'últim any, dels 11 als 12 anys, els dos germans han augmentat de pes més d'un 20% cadascun. Justifiquem la resposta, és a dir, anem a veure si això és veritat o és mentida. Ens aclaren també aquí el pes que tenien amb 11 anys, és a dir, el Martí pesava 32 i la Clara pesava 35. Aleshores, el Martí pesava 32 quilos i la nena pesava 35 quilos. Un pesava 32 i l'altre 35. I tots dos han arribat fins a 37 quilos. I ens diuen si és veritat que han augmentat més d'un 20%. Per tant, anem a calcular el 20% d'aquesta quantitat, és a dir, anem a calcular el 20% de 32, que el 20% de 32 seria
32 multiplicat per 20 i dividit entre 100, que ens dona 6,4. Per tant, si sumem aquest 6,4, ens donaria 38,4 quilos. Per tant, veiem que si ha arribat fins a 37, no ha pujat un 20%, perquè el 20% hauria d'haver arribat a 38,4. Aquest que és més alt, evidentment, tampoc haurà pujat un 20%, però anem-lo a calcular. Si calculem aquí el 20%, en aquest cas de 35, calcularíem el 20%, és a dir, multipliquem 35 per 20 i ho dividim per 100, això ens dona 7 quilos, que si ho sumem serien 42 quilos. Per tant, si també s'ha quedat amb 37, veiem que no ha pujat un 20%.